tot i que ja la coneixeu, perquè sé que en sou fans, a la Laia Cervera, directora, editora i presentadora de l'InfoCà, i també crec que val la pena dir l'InfoEconomia, perquè normalment la gent no parla i se n'ha de parlar també. La Laia es va llicenciar en Comunicació Audiovisual a la Facultat de Ciències de la Comunicació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull. Sé que va estudiar 2 anys d'història aquí a la casa, a la UB, i va fer un màster de món àrab i islam, perquè la Laia, quan tenia la vostra edat, somiava en ser corresponsal d'informatius al món àrab. Agarra't, eh? Ella va entrar a fer pràctiques, com fareu vosaltres a quart, a TV3, i se la van quedar. Aquelles coses que passen quan un se l'ocorre, no? Ella va entrar primerament a informatius, a fer producció i redacció, però el 2001, al cap de poc temps d'estar fent pràctiques, ja va sorgir, va néixer la idea de l'InfoCà, i ella ja va formar part de l'equip des de l'inici, des del naixement del programa, cosa que és importantíssima perquè qui ens ve a parlar avui és qui més coneix l'InfoCà que gairebé ningú, diria, eh? Va començar com a redactora, com a reportera del programa, n'ha estat també editora i directora des de fa 5 anys, i el gener del 2016, tot i que no li agrada gens sortir davant de càmera, que això està confessada en una entrevista que jo l'he llegido, que no li agrada sortir a càmera, però des del 2016 que també el presenta i és la cara visible del programa. L'InfoCà ha guanyat molts premis, molts, us n'he portat només uns quants per fer breu resum, que són el Premi a la Família el 2006, el Premi Anual de Periodisme Social en Televisió el 2016, el Premi UNICEF pels Drets dels Nens, el Premi Ciencia en Acción també del 2016, el Premi Marta Mata de 2017 atorgat per l'Associació de Mestres de Rosa Sensat i fa molt poc temps, fa mesos, el Premi Zapping 2017 al millor programa d'actualitat de la televisió. Un premi al que l'InfoCà ha estat nominat ja 4 vegades. Que ja guanyar el premi és fantàstic, però és que haver estat nominat any rere any amb uns premis que vota l'audiència, el públic, ja té un mèrit espectacular. Per tant, jo no m'enrotllo, us deixo la Laia, que a partir d'ara ens explicarà els secrets i tot el que vostè quiso saber sobre l'InfoCà. La deixarem parlar, ella ja m'ha dit que si es vol interrompre i es vol fer alguna pregunta, que fantàstic, tot i que deixarem una estona per preguntes també, d'acord? Cada vegada que algú vulgui fer una pregunta, si necessita, aixequeu la mà, m'acostarem al micro i la fem amb el micro. Vale? Us deixo la Laia. Bueno, moltes gràcies per estar aquí, per haver vingut. No sé exactament què us interessa de l'InfoCà. Jo crec que hi ha diverses línies possibles. Si voleu, jo us faig les preguntes, m'aixequeu la mà, depèn del que sigui, i llavors jo condueixo la xerrada cap una banda o cap una altra. A veure, qui està aquí per fer un remember de quan era petit, perquè mirava l'InfoCà, li fa gràcia, que mono... Qui està aquí perquè li interessa, per exemple, la dificultat d'explicar l'actualitat als nens, els conflictes... Vale. Pel morbo de la polèmica... Tema polític... Ah, ja n'hi havia algun d'aquests, ja. Per tot una mica... Va, doncs segons i tercers guanyeu. Si voleu us explico una miqueta com va néixer l'InfoCà, i així ens situem tots una miqueta. Qui el mirava de petit, l'InfoCà? No està mal. A quina època era vostè? En Manel Elias, potser? Sí. Us en recordeu el presentador en Manel, eh? Amb el cabell arrissat, que ara està a Rússia. Ell va ser el segon presentador. La primera va ser la Núria Soler, que ara està en Comarques, sabeu què vull dir, la Núria? I després va ser el Manel i el tercer que va ser Lluís Marquina, que està en Generació Digital, si us sona. Bé, la història de l'InfoCà. Si veieu que m'enrotllo, que no us agrada per el que us estic explicant, que us interessaria una altra cosa, sisplau, que us ha dit l'Anna, interrompeu-me, em dieu, ostres, doncs m'interessa més una altra història, jo us contesto. Vale? Perquè jo quan començo a parlar de l'InfoCà no callo, perquè jo estic enamorada de l'InfoCà, si no, no hi portaria tants anys. I
i a vegades se m'ha d'anar, o sigui, perdoneu-me si no em valentino. L'Infocar va néixer el 2001, un gran any per néixer tractant-se d'un informatiu, perquè el 2001 va ser quan les Torres Bessones, o sigui, diríem que seria una de les notícies més bèsties, potser diríem, dels últims anys. Quan el tema de les Torres Bessones, nosaltres teníem uns 4 mesos de vida, clar, ens van llançar bastant verds, perquè és veritat que nosaltres hem fet una evolució, no té res a veure l'Infocar del principi. Per posar-vos un exemple, l'Infocar del principi fèiem un reportatge sobre Sant Jordi, que era un reportatge de 5 minuts, on posàvem tot, roses, llibres, amor, tots els temes allà, vinga, 5 minuts, sense parar, quasi sense fer més minuts, clar, no té res a veure. Per al mòbil, fins que les peces com a molt duren, no diuen a 2 minuts, i hi ha hagut un canvi substancial. Per què va néixer l'Infocar? L'Infocar va néixer perquè hi havia un senyor que es diu Joan Carreras, entre moltes coses escriptor, potser fins i tot per un llibre d'ell, que va creure que era imprescindible que els nens tinguessin informació, tinguessin accés a l'actualitat. Això no s'ho va inventar ell, això hi ha el recull dels drets dels infants, la Convenció dels Drets de la Infància, feta precisament per UNICEF i per les Nacions Unides, recull com a dret del menor el dret a ser informat. I el dret també, i això és molt important, perquè moltes vegades ens oblidem també del dret a ser informat. Superat aquest pas, el dret a poder participar d'aquesta informació, tenir veu, poder opinar sobre tot allò que passa al seu voltant. I va dir, hòstia, doncs potser podríem crear un informatiu infantil. Ell, pobre, es va pensar que havia fet com la gran descoberta, i després va resultar que ni érem els primers ni érem els únics, perquè hi ha molts informatius infantils al món. De fet, potser el més antic és l'australià, el de BBC, però per exemple el del Regne Unit, que es diu Newground, té gairebé 50 anys d'història. El dels Països Baixos, un journal, que no pronuncio bé perquè no sé parlar holandès, però més o menys li he dit així com un journal, també té uns 40 anys d'història. Què vol dir això? Això no és anecdòtic. Vol dir que en aquests països no es posa en dubte que hi hagi d'haver un informatiu infantil. Aquí a Catalunya rarament es posa en dubte. Els primers anys, nosaltres tenim 16 anys d'història. Els primers 2, 3, 4 anys sí que hi havia segons quins temes que de seguida hi havia gent que et deia, hòstia, això ho heu d'explicar als nens? Això ara ja no ens passa. Ens va passar amb el tema de l'autobús de l'ACO llibre de transsexualitat. Però ens va passar molt poc, perquè ens va passar, les queixes van venir d'un sector molt concret, molt vinculat a una religió. Bueno, diguem que va ser una crítica bastant focalitzada. Es va parlar amb aquestes persones i es va arribar a un acord. Però aquesta és l'última crítica que hem tingut, però feia molt de temps que no n'havíem tingut, de crítiques per parlar de segons quins temes a nens. En canvi, els primers anys sí que en teníem més crítiques d'aquest tipus. Per què? Perquè no hi havia cultura de l'informatiu infantil. I això és molt important. El que us deia, Regne Unit, un informatiu de fa 50 anys. Això què vol dir? Doncs que els nanos que miren aquest informatiu no només el miren ells, sinó que els seus pares el miraven i els seus avis el miraven. Què vol dir això? Doncs que ningú posa en dubte una part de la cultura de la societat. En canvi, a l'estat espanyol, per exemple, som l'únic informatiu infantil. Per tant, diguem que encara ens queda camí per recórrer. Doncs això, Joan Carreras va dir, ostres, fem un informatiu infantil perquè puguin tenir accés a la informació i perquè a més puguin opinar sobre aquesta informació. I es va adonar que n'hi havia altres informatius infantils, va estar fent una ruta per investigar. El Newground, per exemple, de la BBC, la redacció del Newground és pràcticament igual, i no està exagerant, que la redacció dels informatius de TV3. O sigui, és una passada la quantitat de treballadors que tenen, els mitjans que tenen, i realment s'ho prenen molt seriosament, el que és informar els nens. Nosaltres també, eh? Nosaltres som 11 d'aquí. Doncs això, i va començar amb l'Infocar. Precisament per això, perquè els nens tenien dret a ser informats. Quin tipus de notícies fem a l'Infocar? Això és una... sempre no. Però moltes vegades que ens fan una entrevista ens comencen a preguntar què interessa als nens? Hòstia, analitzeu aquesta pregunta. No té molt de sentit, no? Què interessa als nens? Vosaltres preguntaríeu a algú què interessa... Pobre, els periodistes que ho fan amb tota la... perquè no és una crítica cap a ells, eh? Però un cop estàs ficat dins de l'Infocar, la pregunta què interessa als nens per tot el significat. Perquè tu no preguntaries mai què interessa als adults, què interessa a la humanitat, home, doncs depèn, no? Avui m'interessa, no sé, les naus espacials, amb un altre els dinosaures, amb un altre la història, amb un altre la ciència, i amb un altre tot, i amb un altre res, per desgràcia. Doncs en el cas dels nens, igual.
Hi ha nens i nenes que els interessa tot, hi ha nens que no els interessa gairebé res, hi ha nens que els interessen només els dinosaures, tenen una mena d'obsessió amb els dinosaures, i d'altres que els interessa l'espai. Doncs preguntar què interessa als nens no té molt de sentit. Per tant, a l'Infocar què fem? Doncs tots els temes, tota l'actualitat. De fet, no hem deixat de tractar cap tema a l'Infocar. Hem tractat conflictes internacionals, evidentment, ahir per exemple vam explicar Jerusalem, hem explicat els atemptats, hem explicat temes d'abusos sexuals. Amb el tema dels abusos sexuals, per exemple, des de l'arrogància dels grans que fem l'Infocar, dels adults, vam dir, hòstia, això dels abusos sexuals serà complicadíssim. Com ho expliquem? Se'ns feia una muntanya, a veure, no entendran res, perquè nosaltres hem dirigit a nens d'entre 8 i 12 anys. Hòstia, no entendran res i tal. Doncs ens van donar una lliçó brutal als nanos. És veritat que vam anar a una escola on havien estat fent tallers sobre els abusos sexuals, però eren nens que no eren excessivament grans. No sé si algú de vosaltres va veure un especial que vam fer sobre abusos sexuals, on heu sentit a parlar. Bueno, va ser arrel del tema dels maristes, us en recordeu? Sí, sí. Doncs vam anar a una escola que havien fet aquests tallers i vam començar a preguntar perquè ells mateixos, perquè això és important. Quan hi ha casos d'aquests que són tan colpidors, que són una mica difícils de gestionar, sobretot emocionalment, el que fem un truc, que és, en comptes d'avançar-nos nosaltres al nen, el que fem és demanar-li a ell que ens transmeti els seus dubtes o les seves inquietuds, per no generar inquietuds inexistents. Clar, si nosaltres comencem a parlar de si teniu por a això i resulta que no tenien por d'allò, el que estem fent és generar aquesta por. Llavors, per exemple, en el cas de Jerusalem d'ahir, no, en el cas de Jerusalem sí que sabem què volem explicar i fins a on volem explicar. Però en el cas d'un atemptat, per exemple, o en el cas dels abusos sexuals, preferim que siguin ells qui ens ho transmetin abans per nosaltres donar una resposta. Doncs ens van deixar flipats, perquè sabien perfectament de què parlaven. Més que sapiguessin de què parlaven, que aquest no era la meva por era com ho verbalitzo, el tema sexual, per la televisió, amb nens, com ho explico, que no sé fins a quin punt tenen coneixements, bàsicament no en tenen, pobres. Sí, ells ho van dir perfecte. Van dir alguna cosa així com, si tu no vols que algú et faci un petó o et faci una carícia que tu no vols, tens tot el dret sobre el teu cos per impedir-ho. Això que sembla molt simple per arribar aquí, a falta mastegar la història. I després, el que ens transmetien, això també tutelats pel taller que vam fer, és si tens un secret que et fa patir, no te'l guardis, explica'l. Això que per nosaltres és una obvietat, per ells és bàsic, perquè normalment, ja ho sabeu, l'assetjador és una persona que té poder per damunt del nen, per tant, això no ho diguis, és una cosa que és entre nosaltres, tal, però com és una bola, el nano calla. A més, el tema dels secrets el que els nens és sagrat. Doncs simplement trencar això, dir, si tens un secret que et fa patir, comunica'l, i amb l'explicació de tens poder sobre el teu cos, qualsevol petó o carícia o tocament que no et vingui de gust, tens dret a dir-ho, no perquè sigui un adult ho has de permetre, només amb aquestes dues claus ja estava resolent tot el tema, no fa falta dir-ho més. Era tan simple com això. Allò que jo deia una muntanya resulta que després és una tonteria. Tonteria no, en tots els respectes, però és molt fàcil d'explicar des del seu punt de vista. Tot això, tot aquest relleu, per dir-vos que fins i tot els temes més complexos, quan els mastegues molt i arribes una mica a l'arrel, que en el fons és la base de l'Infocar, doncs pots explicar-los. Doncs això, que us deia, ho expliquem tot. Nosaltres com dividim les notícies? L'actualitat nosaltres no les collim, l'actualitat és la que és, per tant la transmetem. Però nosaltres tenim 12 minuts, el TN és molt més llarg, pot abarcar moltes més notícies. Com ho fem per escollir quines notícies diem i quines no? Nosaltres ens basem en una teoria, que és la dels tres cercles. Us l'explico. El primer cercle seria notícies que afecten directament el nen. Per exemple, si a partir del curs que ve hi haurà una assignatura nova que es dirà com? Aquesta notícia afecta directament el nen. El nen la viu, tocarà viure-la en primera persona, per tant, la cobrim. Segon cercle. És una notícia que no és purament de nens, però que els acaba afectant. Per exemple, imagineu-vos que hi ha un parc a Barcelona molt important que decideixen tancar-lo per obres durant 6 mesos. Això no és una notícia de nens, és l'urbanisme, l'adult, això, però segurament afectarà els nens, que són els consumidors d'aquest parc. També la donem. I tercer cercle, aquest és el més complicat, el que a vegades genera dubtes si no tens cultura de l'informatiu infantil. Notícies que no són de nens i que potser no els afecten en el seu dia a dia,
però que creiem que és necessari que conegui, per la seva transcendència, per exemple, o perquè en podem treure una lectura posterior. Seria el cas del conflicte d'Israel i Palestina d'ahir. O sigui, un nen que viu a Catalunya, en principi, no estarà afectat per aquest conflicte, en principi. Però creiem que està bé que el conegui. Però no perquè Trump hagi dit el tema de Jerusalem és capital d'Israel, perquè això, d'aquí 15 anys, quan el nano sigui adult, serà una anècdota que haurà prescrit absolutament. Què ens interessa d'això? Doncs que amb aquesta excusa podem explicar tot el context de Palestina, d'Israel, fins i tot podem dedicar 2 minuts i mig a una peça que vam fer de complement per explicar per què Jerusalem és clau per fer les tres religions del llibre. Doncs perquè per uns té això, per uns altres té allò altre i per uns altres té allò altre. Aquest tipus de cultura no caduca. Aquesta és la que nosaltres creiem que és interessant que tingui el llibre. És com, jo sempre faig un símil, no sé si està molt ben buscat, ja m'ho direu, però és com si al nen li agaféssim la plastilina, un bloc de plastilina d'aquests freds, i el comencéssim a matxacar, i el deixéssim ben calent i ben duet, i li traslladéssim aquesta plastilina perquè ell després, amb aquesta informació, construeixi el que ell vulgui. O sigui, el que fem és matxacar-li la informació i donar-li. I a partir d'aquí, genera't un discurs que pots aplicar a... Per exemple, us dic un exemple, és una mica nadadolla, aquest exemple, però crec que és bastant paradigmàtic. L'infoeconomia que comentava abans, l'Anna, sabeu què és? Són unes píndoles que fem un cop a la setmana sobre conceptes bàsics d'economia. Conceptes bàsics d'economia com, per exemple, què és una targeta de crèdit, què és un caixer automàtic, què és un banc, què és la borsa... Bé, conceptes bàsics o no tan bàsics. Què és el PIB, què és l'IVA, què és... Us en recordeu que fa un temps quan l'Ebola, la malaltia, hi va haver un gos que el van haver de sacrificar? Perquè era una infermera que havia resultat infectada. Doncs l'endemà, una de les redactores de l'Enfoca va anar a fer un reportatge. I resulta que nosaltres el dia abans havíem parlat d'aquest gos i a continuació havíem fet l'infoeconomia sobre què és el PIB. Vam anar a fer un rodatge de narrar el que era, una obra de teatre o el que sigui. I la redactora es va trobar una nena. I la nena li diu: ostres, amb això del gos que vau explicar ahir, és que em sembla molt indignant, perquè indignació, un gran sentiment pels nens, jo crec que el que ha passat aquí és que aquest gos ha mort perquè no estem prou preparats per solucionar aquest tipus de problemes. Suposo que com que als Estats Units, que tenen un PIB tan alt, perquè als Estats Units també hi havia casos de gossos, però els gossos s'havien salvat perquè els havien portat en un espai que tenen dedicat per posar-hi animals en problema. Però aquest espai no el tenim. Doncs suposo que els Estats Units tenen un PIB més alt, tenen més diners per gastar-se'ls en investigació i aleshores els gossos d'allà els han pogut portar en aquest espai i han pogut sobreviure i nosaltres, clar, com que tenim el PIB tan baix o més baix que els Estats Units, doncs clar, no hem pogut... A veure, és un lligam d'idees una mica surrealista, però en el fons no va tan desencaminada. Ella va unir l'infoeconomia, va unir la primera peça de l'infocat, va fer una barreja, va agafar la plastilina i la va muntar a plaer. Doncs això és una mica el nostre objectiu, que aquesta plastilina la puguin utilitzar al llarg de la seva vida. Llavors, això que us deia, parlem de tot tipus de temes, però quins temes ens costen més de parlar? Els xumos, els atemptats, ara tot el tema del procés, que és complicat i té un punt d'angoixa també, sobretot després de l'octubre. Bueno, tots els temes una mica potser de violència, la maldat humana, és el més complicat d'explicar, és la maldat humana. Perquè no l'entenen. Perquè llavors et pregunten per què. O sigui, l'enfocar és intentem respondre sempre els perquès. I el perquè en el cas de la maldat humana fa de molt mal respondre. I en un cas un atemptat, per què? Una mica complicat, no? Doncs per què els expliquem aquests temes? Mireu, els expliquem en 3 supòsits també. El primer, el que us deia, en el cas de Jerusalem d'ahir, que hi hagi un context a darrere que creiem que és interessant perquè el nano aprengui. Val? En el cas del conflicte d'Israel i Palestina, doncs pot aprendre on està ubicat geogràficament, perquè és un lloc clau, perquè és important per les tres religions, fins i tot pot arribar a aprendre la Segona Guerra Mundial, Holocaust, les tres religions del llibre, etc. Perquè justament l'hivern, un munt de coses. Cada nen, a la seva edat, anirà aprenent una cosa diferent. Possiblement el de 8 el que farà és ubicar Israel i Palestina a l'altre costat del mar Mediterrani.
el darrer 11 ja farà un pas més. Nosaltres sempre diem que és un poc una mica un petit príncep, que un petit príncep te'l llegeixes amb 10 anys i és un llibre, te'l llegeixes amb 15 i és un llibre totalment diferent, te'l llegeixes amb 20 i no t'ha res a veure. Doncs en tot cas això, ens mirem, en principi la decisió de nens d'un 12 anys, però ens poden mirar nens més petits, nens molt més grans i adults, i cadascú agafa la seva vida. Primer punt per parlar d'aquests temes de mal rotllo, que hi hagi un context important que ells puguin aprendre. Segon punt, que ells s'hi hagin trobat, aquest cas per exemple és l'atemptat de Barcelona o el referèndum de l'octubre, que seria aquest cas. El nen hi ha accedit per altres vies, ja sigui per una conversa dels pares a l'hora de dinar, ja sigui perquè anava al col·le i tenia la ràdio posada i s'explicava aquesta notícia, ja sigui perquè ho ha vist als informatius. Però aquesta informació li ha arribat no pensant per ell. Li ha arribat amb unes imatges molt bèsties, recordeu-vos per exemple de les armes químiques de Síria, recordeu aquelles imatges de nens morts. Aquell tema, quan vam arribar a l'Infocam, vam dir, hòstia, què fem, l'expliquem o no l'expliquem? I va haver-hi un debat bastant llarg, perquè era un tema, és un tema que no teníem cap ganes de que els nens el coneguessin. Quin va ser el punt d'inflexió que va fer decidir-nos? Doncs que vam rebre molts mails aquell dia mateix de pares dient, ostres, sisplau, expliqueu-ho perquè el meu fill ha vist les imatges per televisió i està fatal. Doncs això, és un exemple d'això. Al nen li ha arribat la notícia per altres vies, en aquest cas, per exemple, de les armes químiques de Síria, en el cas de l'1 d'octubre, imatges de violència, pares angoixats o preocupats, que encara que ho vulguin dissimular, els arriba, però allò que veuen no ho entenen, de fet, a prou feines ho entenem nosaltres, depèn de quin informatiu mirem, i a més va acompanyat d'unes imatges catastròfiques. I a més hi ha una inquietud al seu voltant que ells noten. A vosaltres què us angoixaria més? Que passés això i que ningú us ho expliqués? O que passés això i l'endemà en el vostre informatiu no s'obviés allò com si s'us volgués amagar alguna cosa, sinó que s'us expliqués perquè ho entenguéssim i alhora s'evitessin imatges crues. En Infogà creiem que la segona opció. De fet, creiem que fer-te entendre les coses el que fa és que et desangoixis. Per això sempre diem que es pot explicar tot, però no ensenyar tot. Tu pots explicar que hi ha hagut un accident d'avió, Germanwings, per exemple, i no cal veure famílies a l'aeroport plorant. Ja ho sabem, que hi ha una família plorant a l'aeroport, no fa falta que ens les ensenyis. Això els adults a vegades oblidem, perquè francament, jo tampoc no necessito veure famílies plorant a l'aeroport. I en canvi, veig de manera natural que tots els informatius vagin plens de famílies plorant. Que tenim una insensibilització, en el cas dels adults, que va creixent i que fa que cada vegada siguem més impermeables a aquest tipus d'imatges. Però el nen o nena no s'ha enfrontat mai a aquestes imatges. O sigui, és la primera vegada, segurament, que veu, potser és la primera vegada que veu un mort, no en el cas de Germanwings, però en el cas de les guerres de les de Síria. Nosaltres n'hem vist més de morts per la televisió, però potser un nen no. Clar, si el primer mort que veu és un nen com ell, destrossat per una arma química, un malson és el mínim que pot tenir, pobre. Això ho deia, Se'ls pot explicar tot per entendre'l, però no ensenya tot, no cal ensenyar aquestes imatges. Doncs això, en quin cas expliquem aquests temes més xungos? Doncs en el cas de que creiem que hi ha un context, creiem que es pot aprendre alguna cosa a més curt plaç. Us poso un altre exemple. Imagineu-vos que hi ha un partit de futbol infantil i hi ha un nen mort. Aquest nen que ha mort perquè ha caigut. És un accident. Puntual i fortuit. En aquest cas, creieu que expliquem la notícia a l'Infocam? No. Si en canvi el nen que mora ho fa perquè s'ha gronxat en una porteria que estava amb el collar de terra, això ara ja no passa, però abans passava bastant, s'ha gronxat en una porteria que està amb el collar de terra, ha caigut i la porteria ha caigut damunt i s'ha matat, sí que ho explicarem. Perquè d'aquí el nen potser no traurà, potser no ubicarà Israel a l'altra punta del mapa, però sí que dirà, hòstia, no em gronxo la porteria que a veure si cau el puc matar. Ara ja no, perquè ara ja estan collades, però jo d'una època no estaven collades. Doncs això, supòsit 1, context, la pastilina, supòsit 2, pot treure un rèdit a curt plaç, com el de la porteria del nen, supòsit 3, li ha arribat la notícia per altres mitjans, per tant,
anem a plantar-ho honestament a l'Infocar, anem a explicar-ho, perquè no li generi més angoixa del que li generaria. El curiós de tot plegat és que en comptes de tenir controvèrsia per parlar de temes com els abusos sexuals, com el bullying, com els conflictes internacionals, que per mi són brutals d'explicar, resulta que tenim problemes per parlar de política. Bé, hauria de parlar sobre política o democràcia, no hauria de tenir cap problema, no és el més problema. Si voleu, després parlem de la polèmica, em podeu preguntar el que voleu. I no sé, tenia més coses apuntades, que no us explico. Bueno, un dels objectius de l'Infocar, més enllà d'això que us explicava, també és generar preguntes. Perquè, clar, evidentment, nosaltres ahir, torno a dir, vam explicar el tema de Jerusalem. És absolutament impossible, vam dedicar-li 4 minuts més 2 intros. 2 minuts d'inici per explicar el tema polític i 2 minuts de complement per explicar el, per què a nivell religiós és clau per les 3 religions del llibre. En 4 minuts no es pot explicar aquest conflicte. Una broma. I més com ho fem nosaltres, que en el segon reportatge ens hem remuntat 2.000 anys enrere. Me'n recordo d'un fons especial de la guerra d'Iraq. Nosaltres començàvem amb Mesopotàmia, explicar el context. En 4 minuts és absolutament inviable. Per tant, què fem? Si veiem les coses que considerem més importants, això també és molt relatiu, però bé, hem de fer una edició també, i apuntem ítems perquè després el nen o nena que l'aculli a casa generi més preguntes i ho pugui debatre amb els pares. Això ens ho diuen molt sovint, que a l'hora de sopar, un dels temes de conversa és parlar amb els pares o amb els avis o sobre l'actualitat. Això és molt interessant, perquè genera uns fluxos de conversa, ara sobretot que s'ha perdut, que és una comunicació virtual, s'ha perdut molt. Antigament, no dic que fos millor, no és diferent. Antigament, seies tota la família, posaves la tele i tots veiem el mateix programa. Ara no, ara cadascú té la seva tablet, cadascú mira el que... No? Més o menys això, vosaltres sou els experts. Cadascú mira el seu i clar, a nivell de comunicació, hi ha altres coses bones, eh? Però a nivell de comunicació familiar, bueno, doncs ja no és tan positiu. Doncs en el cas de l'Infocar el que generem és això, generar més preguntes per poder generar un debat intern amb famílies o amb professors. I l'Infocar, de fet, es passa molt a les escoles. No sé si a les vostres escoles es passava allà. Sí? Però què ho fèiem? Quina regularitat? Depèn del tema, bueno... Amb temes puntuals. Amb temes puntuals. Hi ha des d'escoles que ho passen amb temes puntuals, per exemple, pels atemptats, les escoles tenien molta necessitat, o el del 2 d'octubre, les escoles tenien molta necessitat de debatre això a classe, i aleshores utilitzaven l'Infocar com a punt de partida del debat, o de la conversa, o de l'assignatura, el que sigui. Hi ha altres escoles, en canvi, que per defecte cada dia passen l'Infocar només arribar a l'escola. Hi ha d'altres que tenen l'assignatura Infocar, també. Bueno, cada escola fa el que... Sí, sí. Hi ha uns, que quan arriben a... De Tarragona, arriben a escola i només arribar fan com mitja hora de trobada abans de començar les assignatures, eh? Mitja hora on passen? 10 minuts d'Infocar, 10 minuts de lectura, 10 minuts de meditació. Bueno, està bé. Què més? Deu ser que us estava explicant. Em voleu fer preguntes? Fa temps que... Anem bé. Però si vols obrir preguntes, obrir preguntes. Sí. Ah, deu de tenir preguntes, eh? Jo aquí m'agrada, però... Una! Que, o sigui, per exemple, si teniu una, passa, per exemple, ara, que ojalà no, hi ha un atemptat. I vosaltres heu de fer un programa per demà o per avui. Llavors, quin és el marge de temps que utilitzeu per fer les notícies, seleccionar la informació i tot el que heu de fer, bueno, imagino que el rodatge d'imatges i tot? El nostre procés és més lent que el dels informatius d'avui. Per una simple raó, perquè en els informatius d'abús no et fa falta tant de context, no te'n vas a Mesopotàmia en cap cas, o en gairebé cap cas, a menys que estiguis parlant d'un tema històric. Ens falta, el fet de necessitar més context, necessitem informar-nos molt més, necessitem gràfiques, perquè, el que dèiem, no podem posar les imatges
dels nens de Síria, per exemple. Com el bueno, després ho conto. Per tant, necessitem un grafisme, aquest grafisme s'ha d'elaborar. Per tant, el procés és bastant més llarg. Tot això intentem anar al dia. I si aquest matí hi ha un atemptat, també depèn de l'atemptat, eh? Però que no volem tampoc dir que tots els atemptats que hi ha al món cada dia, no és cada dia, però a vegades la freqüència és bastant alta, per desgràcia. Per exemple, el del Regne Unit que hi va haver, que va ser un concert de l'Ariana Grande, aquest sí que el vam fer i el vam tractar extensament. Per què? Perquè havia afectat molt a nens i adolescents. Si l'atemptat hagués estat al carrer, doncs potser no hi haguéssim dedicat tant temps. Però sí que intentem fer-ho amb immediatesa. Si per exemple passa ara un atemptat, ara, si és a Barcelona sobretot, el faríem. Amb menys recursos que si poguéssim fer d'aquí una setmana, però ho faríem. Si passa, nosaltres el matem a 7:45. Si l'atemptat passa a 6:00, podem fer com a molt un off. Però sí que sabeu què és, oi? La diferència entre un vídeo i un off? Vale. Un vídeo és, jo com a presentadora dono peu a un reportatge tancat amb una veu autònoma del reporter que ha fet aquell vídeo i unes imatges que l'acompanyen, amb Canal 2, etc. etc. Un off és, jo estic a plató, és una notícia més curta, com a molt hauria de durar, en el nostre cas 40 segons, en el cas dels informatius 25-30, tirem molt llarg. Jo des del plató començo a parlar, mireu, ahir va passar, i quan porto uns 10 segons parlant em llencen imatges damunt. Imatges que porten Canal 2 però no porten veu de redactor, perquè la veu és la meva. I al cap de 40 segons callo i se'm torna a veure a mi plató per donar pas amb una altra notícia. Un off és molt més fàcil de fer, perquè un off simplement m'he d'escriure jo una intro més llarga del que és habitual i llençar-me unes imatges damunt que són fàcils de muntar sense gaires històries. A més a més són 40 segons. Si l'atemptat passa a les 6 de la tarda, probablement farem això, perquè tenim un poc més de reacció. I en el cas de l'informe, cosa que no es pot permetre un DN, jo fins i tot em puc permetre el luxe de dir, mireu, avui passa una cosa molt greu, que avui no tant de Barcelona, segons sembla hi ha hagut una desena de morts, per exemple, no patiu que demà, encara no se sap ben bé com ha passat ni qui ho ha fet, perquè normalment a cap d'una hora no se sap ni què ha passat ni qui ho ha fet, ni tan sols el número de morts, no patiu que demà us ho explicarem tot al detall. Clar, el TN no pot dir, ho sentim, no tenim informació, no ho podem fer. El TN tira i diu el que té. Per això moltes vegades amb els informatius, sobretot a les xarxes, a vegades s'avança erròniament, bueno, perquè és la necessitat d'immediatesa. A l'Infocat ens podem permetre l'ús d'aquesta reflexió de dir, és que no en tenim ni una idea del que ha passat. Moltes vegades, per exemple, quan hi ha anat a l'última hora, el que fem és, no tenim ni idea del que ha passat. Només sabem, per exemple, tres coses. Llavors entra una gràfica, veuen off, encara, off de plató. Entra una gràfica i diu, 1, ha passat a Londres. 2, ha passat a aquesta hora. 3, en una estació d'autobusos. 4, sembla que hi ha morts. Se'n va la gràfica i de moment no sabem res, llavors seguim informant. És una dinàmica diferent. Però sí que intentem, perquè ens prenem molt seriosament el tema de l'actualitat, fer-ho al mateix dia. Us anava a dir, és respost la pregunta? Sí, sí, sí. M'has fet pensar, per exemple, en el dia de les armes químiques a Síria, com ho haguéssiu explicat? Algú té una idea? Tenint en compte que les imatges eren tan crues i les úniques imatges que tenien era això. Algú té una proposta? Vaig estar una hora, pensant. Vaig estar una hora pensant. Com? Has dit que la robota sí, eh? La robota sí. Com? Matisada. Ho expliquem. és molt complicat. Sabem que hi ha una estona del discurs que pot anar tapat per una gràfica per ubicar-nos a Síria. Això ho tenim. A l'Infocat sempre fem gràfiques per ubicar-nos, però també nos aprenguem geografia, no? Però més enllà d'això, com ho fem? I vam dir, el que dèiem abans, no? Què pot aprendre el nen d'això que ha passat? Si li expliquem que uns tios molt dolents han tirat unes armes molt xumbes i han matat a molta gent, generem un sentiment de tristor, no? Fins i tot un sentiment d'impotència. És molt injust el que ha passat, i no podem fer res. Llavors hem optat per dir, doncs generem un altre sentiment diferent al que us deia abans, el de la indignació. Els nanos s'indignen molt fàcilment. I és un sentiment molt potent, perquè és molt proactiu el sentiment de la indignació, molt més que l'acte total. La tristesa està molt bé, és molt important tenir-la, com la por. Però
diguem que són sentiments més passius. La indignació és, no? Que genera més acció, un pas més endavant. I com vam generar aquesta indignació? Doncs explicant la Convenció de Ginebra. Explicant-los als nens que hi ha uns drets que s'han de respectar fins i tot en guerra. Fins i tot en un conflicte, on sembla que els adults s'ho passin tot per la d'allò, fins i tot en aquest context hi ha unes normes que s'han de respectar. I si no respecten, és una il·legalitat. Hi ha unes armes que estan prohibides, no es poden fer servir. Aquests adults ho han fet malament perquè han fet servir aquestes armes prohibides. Per tant, això és denunciable. Hem de poder lluitar contra això. Què vam fer? Vam fer un off dient ahir va passar, crec que era l'endemà, això vam ser un cap de setmana, nosaltres ho vam fer un dilluns o això. Ahir va passar una cosa molt greu a Síria, primer situem-nos, llavors damunt meu va aparèixer una pospo per ubicar-nos a Síria, la capital, el lloc on havien passat els fets, i el que ha passat és que s'han fet servir unes armes prohibides, han mort moltes persones, molts nens, perquè i el que us volem explicar a l'Infocas és això, que fins i tot en una guerra hi ha coses que estan prohibides. I d'aquí donàvem pas a un reportatge, tot amb il·lustracions, eren un minut 45, em sembla, tot amb il·lustracions de dalt a baix per explicar quines són les normes de la guerra, la Convenció de Ginebra. Clar, de les armes químiques de Síria tampoc no pots explicar gaire cosa més. De fet, jo crec que els temes anaven tirant una miqueta, quan dic temes, ho refereixo als de TV3, ho refereixo als informatius d'adults en general. Anaven tirant una mica per la magnitud de les imatges, però tampoc no hi havia gaire més informació, perquè tampoc no sabies en aquell moment qui era l'autor d'allò. En aquest cas va ser immediat perquè va ser l'endemà i la solució va ser aquesta, doncs ensenyar-ho amb grafisme, explicar la Convenció de Ginebra per explicar el sentiment, perquè el nen, si d'aquí 5-10 anys torna a veure que s'ha incomplert alguna d'aquestes normes, com per exemple deixar passar una ambulància o tractar bé un presoner, doncs pugui indignar-se i pugui dir, hòstia, és que això no segueix la Convenció de Ginebra, em puc queixar, puc sortir a manifestar-me al carrer, per exemple. O el que sigui, o vull ser polític perquè vull evitar que això passi. Bueno, doncs ja és algú més actiu que no pas quedar-se només trist. No farem les preguntes, perquè com a treball he fet respostes. Jo te'n puc fer una? Sí, clar. Puc fer una pregunta jo? Ara igual em precipito i jo sola ja me'n vaig i em fico el jardí amb tema de polèmiques i coses. T'ho dic perquè tots aquests dies passats he anat seguint molta activitat a Twitter, xarxes, vàries. A més a més, heu sigut titular i heu estat entrevistats i heu protagonitzat titulars als diaris per tot el que ha anat passant arrel, per començar arrel de l'especial de l'octubre i perquè bueno, estan passant moltes coses i estan passant moltes coses a TV3, estan passant moltes coses a nivell informatiu. Més enllà, que suposo que tu et prendràs els teus minuts per explicar-ho i per entrar en segons què o segons el que no vulguis entrar en el temps perquè entrar-hi. Ja que parlem de nens, els nens han fet preguntes sobre això? És a dir, ja sabem que estava una polèmica, en podem parlar i podem discutir-ho. Però els nens estan fent preguntes? Els nens s'han estranyat de que hi hagi aquesta polèmica? S'han sorprès? Han demanat explicacions? Sobre la polèmica o sobre el procés? No, han preguntat, perquè m'imagino que han preguntat sobre el procés i segur que han tingut moltes inquietuds per preguntar i sobre la doctora ja es veia claríssim que tenia moltes preguntes a fer perquè, òbviament, es trobaven coses a les seves escoles. Però han preguntat sobre la polèmica posterior? S'han inquietat o han tingut dubtes sobre el que ha passat a posteriori? O estan allunyats o estan d'alguna manera una mica aïllats d'aquesta polèmica? Sí que hi ha nens que s'han interessat per això. La majoria, perquè ho havien sentit a la ràdio, de camí a escola. Tampoc no ens han arribat moltes inquietuds, al respecte. Però, bueno, 4 o 5 sí, però no són moltes. Bàsicament per això, perquè ho havien sentit a la ràdio, ho trobàvem molt injust, havien sentit d'infocar, i ens deien, no, és per exemple, si és l'únic objectiu que s'entén o coses així, és el seu informatiu, i llavors, clar, en els fons els ataquen a ells, ataquen a l'infocar, els que ens segueixen, clar, els que ens segueixen. Sí que ja ens ha arribat alguna cosa, no molta, així com de tot el tema del procés, sí. Per exemple, l'últim dia, cada dia té un exemple, però ahir, per exemple, en una entrevista amb un polític, aquest polític deia, és que jo no he vist cap informatiu, cap programa infantil que hagi definit presos polítics. Bé, doncs tots els d'Europa ho han fet, entre d'altres. Fora no m'hi he posat a buscar, però els d'Europa ho han fet. És el que dèiem de la cultura de l'informatiu.
tots els nens, no sé si coneixen nens, però després de l'1 d'octubre... A lo millor no coneixeu nens, eh? Després de l'1 d'octubre, una de les preguntes clàssiques és: ostres, com és que la policia pega? No? Si els policies són els bons, per què pega? Clar, perquè les imatges eren de policies pegant. Sí que hi havia alguna violència que anava en l'altre sentit, però majoritàriament el que es veia en les imatges era la policia que pegava, i això afecta molt els nens. No sé, us ho han preguntat a vosaltres, això? Els nanos que coneixeu? Va, nosaltres ens ho vam fer arribar molt. Vull dir que sí que realment hi ha una introducció al respecte. Tranquil·les, que anireu seguides, o sigui, no? Bueno, estem en la mateixa línia que avui, més o menys que ara. El tema de la censura, com ens afrontareu? És una pregunta trampa, o sigui, va així, eh? Va bé. Jo no et parlaré de sentir, jo et parlaré el que visc, el que vivim nosaltres a l'Intocà. Jo us parlaré en tot moment de l'Intocà, no parlaré mai de TV3 en general, perquè altres persones encarregades de fer tot això. A nivell de l'Intocà, què hem patit? No hem patit censura. Nosaltres, a mi mai ningú, en 100 anys que porto l'Intocà, mai ningú m'ha dit què puc fer ni què no puc fer. De fet, els reportatges problemàtiques de l'Agència Nacional de l'Anna, que són el del 2 d'octubre, i el que explicàvem per què hi havia polítics catalans a la presó, en el qual definíem la paraula presos polítics, definíem. Un cap dels meus caps sabia que anàvem a fer aquests temes, perquè es pressuposa que nosaltres tenim una editorial independent i podem fer els temes que vulguem i que considerem oportuns, i cap confiança total. Per part, si la part de 155, per part externa, jo tampoc no he rebut cap tipus de pressió en res. Per tant, no puc parlar de censura. El que sí que hem patit és una pressió addicional. Si nosaltres cada vegada que parlem de política, ara tenim una lupa així d'enorme damunt nostre. I això sí que ens ha modificat comportaments. No ens modifica el contingut, o intentem que no ens modifiqui el contingut, evidentment, subjectivament, segurament, alguna cosa sense donar no ens modificarem, és possible, però intentem que no ens modifiqui el contingut, però en canvi sí que ens ha modificat maneres de fer. Per exemple, us deia que per l'Infocà és molt important tant explicar la informació com donar veu als nens. Si us hi fixeu, en cap dels reportatges que parlen sobre política a Catalunya, donem veu als nens a l'Infocà. Va absolutament en contra de la filosofia del programa, això. Són els únics reportatges on no donem veu als nens. Per què? Perquè fa uns anys vam fer un reportatge sobre la Via Catalana on van intervenir nens que opinaven. Vam fer la Via Catalana i vam fer el 12 d'octubre, eh? O sigui, vam fer l'11 de setembre i el 12 d'octubre. En el 11 de setembre opinaven i en el 12 d'octubre opinaven. Els de l'11 de setembre eren d'un tarannà polític i els del 12 d'octubre eren d'un tarannà polític diferent, és evident. Igual com si anem a cobrir un acte on ha vingut el papa a Barcelona, a Catalunya, i la gent l'ha anat a rebre, segurament la gent que està allà tindrà una religió concreta. El que no farem serà, per compensar el que diuen aquesta gent, anar a picar cases de persones que siguin d'altres religions perquè ens expliquin i compensar dins del reportatge religions diverses, no té cap tipus de sentit, no fa cap informatiu. Ho enteneu, eh? Perquè com que jo tinc tot molt mastegat, no sé si va sense saltopassos, sí, eh? Vale. Doncs tenim aquesta pressió afegida, què va passar amb la Via Catalana? Doncs aquests nens, sabeu que perquè els nens surtin en televisió en qualsevol mitjà, si són menors d'edat, han de tenir consentiment del pare o tutor. Pares o tutor. Quan ens el firmen, nosaltres no tenim cap nen sense aquest consentiment, el firmen per sortir exclusivament a l'Infocà i al context Infocà. O sigui, Infocà, Super3, un context normalment no corre cap tipus de perill, que està protegit, és un context infantil, etcètera, etcètera. Val? Els pares confien en la marca Infocà i en el que es farà d'aquelles declaracions que ha fet el seu fill per un mitjà de comunicació. Un diari estatal va agafar els nens que van sortir en el nostre reportatge, els va posar a cara descoberta la seva portada, de tirada estatal, noms i cognoms, edats,
nom de l'institut, foto de l'institut, nom dels pares, lloc de treball dels pares, foto del lloc de treball dels pares, la panaderia de la mare. Amb un enviat especial que van enviar al poble de no sé on, no me'n recordo ja, per investigar, i van fer una entrevista amb una mare que al final no era la mare. Llavors la mare em va dir, no, senyor, no m'ha vingut a entrevistar ningú, i fer una plana sencera a una entrevista a una suposada mare que no sabia encara qui és. Pobre dona, l'hauria estat flipant. Això en aquell moment, a part de posar-nos els pèls de punta, no va generar res més enllà. Nosaltres vam oferir com a enfocar a les famílies, si voleu denunciar, nosaltres estem amb vosaltres, tal, no vam voler posar-se en més perill, en tenim tot el dret del món, Això és il·legal, no?, el següent. Si això passa ara, tal com estan segons quins grups, nosaltres com a enfocar, tot i que traïm la nostra filosofia del programa, no volem posar en joc els nens. Per tant, amb totes les notícies vinculades a política de Catalunya, no surten de relacions de nens. Curiosament, el dia 2 d'octubre ens vam fer un programa de 20 minuts sobre el referèndum. Però el referèndum no ben bé, perquè hi havia el referèndum, però també parlàvem del dia de la no violència, que era aquell dia, el 2 d'octubre, etc. Però no hi sortia cap nen, només els nens que parlaven de les seves escoles. La política no en parlava cap. La BBC, el New Round, el de l'informatiu de l'infantil, tenia un equip aquí de 5 persones. Una setmana i mitja van estar aquí. Anaven a una mitja de reportatge per dia o reportatge i mig. En totes les peces que feien sortien nens. Ah, sí, és normal, tots els informatius infantils tenen la mateixa filosofia, ens assemblem molt sense voler-ho, vol dir que és una qüestió de sentit comú, perquè si no ens hem posat mai en contacte i tots hem acabat amb la mateixa línia editorial, vol dir que és una qüestió de sentit comú. Doncs, tots sortien nens, però és que la gràcia és que, clar, eren nens que parlaven alguns a favor de la independència, o nosaltres en contra de la independència. Van venir a entrevistar-nos i van dir, i els vaig dir, no, és que nosaltres no hem tret nens, tal. Ah, perquè era, però sí, com és que no heu tret nens de les dues postures? I els vaig haver d'explicar que en aquell moment el debat no era independència sí, independència no, sinó vot sí, vot no. Ells, en aquest detall no hi havien ni arribat, ells van anar directament a sí o no. Donant per fet que la votació no era legal, però que tu podies opinar sobre el tema. Clar, nosaltres no ho hem pogut fer això. Per tant, això ens ha distorsionat per protegir els menors. Una altra distorsió, home, ens ho mirem molt, molt, que hem de tractar amb la notícia d'aquestes. Si la qüestió catalana potser obre els informatius cada dia, des del setembre, nosaltres hem fet 4 vegades la notícia. De fet, percentualment som l'informatiu infantil de tota Europa que menys parlem de política, fins i tot en el cas català. La tracten molt més el tema els altres informatius que no pas nosaltres. I tots de la mateixa manera que us he explicat del New Round. Jo m'he quedat amb el New Round perquè vaig estar parlant amb ells quan van venir, però tota la resta d'informatius van fer un tractament similar. Potser no tan generós, el New Round també estava molt conscienciat perquè ells han tingut el referèndum d'Escòcia, al qual van dedicar també un especial llarguíssim, amb nens, a plató, etc. Però el dels nens a plató era un altre. Però van dedicar un especial molt llarg, això sí. I llavors potser per això li van dedicar tant reportatges. Però tots els informatius infantils han tractat el tema i més que nosaltres anem amb comptagotes. De fet, el dels polítics catalans a presó no el vam fer l'endemà que posessin aquests polítics a la presó. Vam trigar una setmana i mitja a fer-ho, allò que preguntaves tu. Perquè el tema era tan complex, això ens està passant ara amb Sixena. Encara no sé com es pronuncia, Sixena, no? Sixena? No ho diu a la seva manera. Sí, és que... Doncs com que és tan complexa, estem prenent el nostre temps per poder-ho mastegar i poder-ho primer entendre nosaltres i després decidir com explicar-ho perquè quedi el més clar possible. Doncs en el tema dels presos, dels polítics catalans a presó, ens va passar el mateix. No ho vam fer immediatament, vam dir, ostres, per no matxacar els nanos cada dia parlant de política, com que d'aquí 2 dies se sabrà si el Puigdemont també va a presó o no i potser és més important explicar el cas del president, doncs ostres, esperem-nos una mica que tot es resolgui. Vam explicar-ho una setmana i mitja després. I vam unir diversos temes, vam unir el tema dels que havien anat a presó, els temes dels que havien anat a Bèlgica, vam fer una mica un poti-poti per precisament no haver-ho de fer cada dia. Vull dir que ens ha modificat en 2 temes, el tema dels nens i el tema de la regularitat. Amb el contingut intentem que no. Ja que Eva t'ha fet aquesta pregunta, que era prou interessant, i tu mateixa anaves dient, has donat un parell d'inputs que d'alguna manera estan marcant la vostra línia editorial, o estan marcant, no sé si llibre d'estil, que dirien en premsa, no? Heu anat fent aquests criteris
amb el temps a força de necessitat? O també hi ha altres estratègies que feu servir per establir uns criteris que sempre mantinguin certes filosofies o certs, no sé si sentit comú també? Teniu alguna mena de llibre d'estil de cala de bones pràctiques de l'InfoCAP? S'ha anat fent a poc a poc? En tots els temes en general. Sí, en general. Sí, ha sigut l'experiència. Nosaltres tenim una pedagoga dins de l'equip, però, per exemple, al principi, els primers anys, les trucades de psicòlegs i pedagogs eren constants, perquè anàvem una mica cegues. Ara no tant. Només els consultem en casos realment crítics, com puguin ser els atemptats. En el cas dels atemptats, què vam fer? Us deia abans que és molt important que siguin ells els que treguin a fora les seves inquietuds i no nosaltres imposar-los les nostres inquietuds. Doncs el que vam fer va ser agafar nens, grups, dividir l'especial en blocs. Què és el terrorisme? Què té a veure l'islam amb tot això? El tema de les emocions, la por, i el tema de la seguretat. I dins d'aquests quatre blocs vam agafar un expert que sapigués més que nosaltres sobre els temes i que alhora comuniqués bé amb els nanos. I vam agafar els nens i els vam dir, feu preguntes. I així és com vam fer l'especial. Un grup de nens a cada un dels blocs fent preguntes i l'expert responent-nos. En el cas dels refugiats va ser similar. Us poso un exemple i això jo crec que us servirà quan treballeu. La nostra experiència personal, la nostra edat, la nostra cultura, la nostra família, etc., fa que tinguem una sèrie de pressupòsits que ni tan sols sabem que ho són. Ens pensem que són universals, però ho són, són nostres, són particulars. Arribar a descobrir què és exclusivament nostre, o del nostre grup immediat, o del nostre grup més o menys gran, o universal, és una feina molt difícil. Per exemple, si jo us demano, en el cas dels nens és brutal, perquè tenim el cervell absolutament diferent. Si jo us demano, quan parlés, per exemple, parleu de pobresa infantil a un nen, segur que el que primer us ve al cap és, els nens estan preocupats, doncs, pobresa infantil, que parlem els adults sempre? Menjar, que puguin menjar cada dia, que es puguin vestir cada dia i que puguin anar a l'escola. No? Potser serien aquests els tres ítems claus per adults. Els nens això se'ls en refot. No tenen consciència de que aquests tres ítems són importants. Ho saben potser com un discurs après perquè els senten els grans, però realment què els importa als nens? Als nens els importa si després de l'escola poden o no fer aquella activitat lúdica amb els amics, perquè per ells el més important és la pertinença al grup. Per tant, si després del col·le no poden anar a veure una pel·li perquè els seus pares no tenen diners per pagar-li al cine, aquí és on ells se senten diferents i és el que realment els perjudica. Això, si ells no t'ho diuen, difícilment sortirà del teu cervell adult. Bé, bueno, vosaltres sou tan adults, com jo, sóc més adult. Però bé, bueno, igualment sou diferents d'un nen de 10 anys. No era despectiu això que us he dit, eh? Era positiu perquè fa poc he fet anys i com estic traumatitzada i he dit a l'Anna, doncs no ho sé. Vull dir que era enveja, bàsicament. Per exemple, un altre exemple. En el cas dels refugiats, què ens preocupa a nosaltres del tema dels refugiats? El tema que, per cert, nosaltres fem enquestes als nens per saber quins temes els preocupen. I sabeu quin tema preocupa moltíssim? I jo crec que està vinculat allò del sentiment d'indignació que us deia abans, eh? El tema dels refugiats. Des de fa 2 anys, el highlight de preocupació dels nens, que miren d'enfocar, és el tema dels refugiats. Estan indignadíssims, no ho entenen. Jo suposo que ells, com que pensen que els adults ens passem tot el dia donant uns lliçons i que en aquest cas ho estem fent fatal, doncs clar, els genera un sentiment una mica estrany i realment per ells és importantíssim. En el cas dels refugiats, nosaltres què diem sempre als refugiats? Ostres, viuen en tendes de campanya, no poden anar a l'escola, han deixat casa seva. Doncs els nens, potser viure en una tenda de campanya els preocupa, no ho estic relativitzant, és un problema molt greu, però a l'hora que el nen empatitzi amb el nen refugiat, potser li interessa més unes altres coses. Per exemple, nosaltres vam fer un especial de refugiats i una de les notícies que va tenir més impacte va ser que el que vam intentar és precisament això, per generar aquest sentiment d'empatia, vam agafar com bessons. Un nen d'aquí, nen-nena, amb una edat concreta i una situació concreta que pogués tenir el seu alter ego amb un refugiat sirià. Val? Per exemple, una nena amb 2 germans, catalana, de 11 anys. Una nena refugiada amb 11 anys, siriana, amb 2 germans,
que per culpa de la guerra de Síria havia perdut els pares. Aquesta nena li explicaven a aquesta altra que havia perdut la infantesa perquè en comptes d'estudiar o jugar, clar, per ella potser era més important, resulta que havia de cuidar dels germans. Clar, en aquesta li deien que havia de fer menjar dels germans i cuidar-los i portar-los a escola, i flipava, perquè no sabia ni per on començar. Així ho va entendre. Però sabeu quin és el que més va impactar? El del cas d'un nen, Aslan, no sé què es deia, de 15 anys, que tenia un gos. Clar, per ell el gos, ell no tenia més família que aquesta. El seu únic company emocional, l'únic que li donava carinyo en un moment tan delicat, era el seu gos. Resulta que per anar fins a Alemanya, em sembla que volia arribar, que era on tenien un familiar llunyà, havia de pujar en autobusos on no deixaven pujar el gos. Doncs el nen, amb 15 anys, va decidir fer tots els quilòmetres a peu des de Turquia a Alemanya. No sé si us estic dient bé el país, crec que era Alemanya, però en tot cas era del nord. Caminant per no haver de deixar el seu gos. Clar, per un nen li expliques això i segurament entendrà molt millor la dificultat de ser una persona refugiada amb l'exemple del gos que no pas amb l'exemple de 1000 tendes de campanya. A mi no se m'hagués ocorregut mai, si no els hi pregunto. No tinc prou imaginació, potser, per posar-me a la seva pell. I jo crec que això és el que us deia, que crec que us servirà molt a vosaltres, perquè ja no som més per parlar amb nens. És que, en general, a vegades, portem una motxilla de contingut que l'hem anat omplint al llarg de la nostra vida, doncs això, amb la família, amb el nostre context social, econòmic, cultural, etc. I no ni tan sols ens n'adonem. Lo de les imatges que us deia. Nosaltres veiem imatges de morts a la tele i no en rellisquen, però quasi. Ostres, però és que no hi ha algú que no ha vist mai un mort. Llavors, la gran feina de l'Infoca, i per això a mi m'agrada tant, és que t'has de treure aquesta motxilla cada dia. I com a persona t'ajuda molt rascar-te i treure tot el que és superficial per intentar una miqueta anar a l'essència, que potser és el que el nen té més a flor de pell. I en el cas de l'Infocar, aquest exercici, jo crec que en el periodisme s'hauria de fer sempre, però en el cas de l'Infocar, el fas molt. També té molt a veure amb el tema de la política. Nosaltres, per exemple, el 2 d'octubre vam fer un referèndum, el lloc especial del referèndum, perquè vam veure clar que s'havia d'explicar, però és una evidència. No sé si algú d'aquí creu que no ho hauríem d'haver explicat, el referèndum. Com dir-ho, Bé, nosaltres ho vam veure claríssim que s'havia d'explicar, perquè havia arribat als nens, etc. i perquè era una notícia important. Jo us prometo, potser vaig pecar d'ingenua, però jo pensava que no tindríem cap problema amb aquest reportatge. Per començar, no vam ensenyar ni una sola imatge de càrregues policials. Tots els informatius començaven ensenyant, de tot el món, no nosaltres, càrregues policials. Nosaltres les vam obviar per una qüestió de violència. Sí que hem ensenyat càrregues policials en altres vegades. Hem ensenyat els Mossos carregant contra ocupes i hem explicat les dues versions. Però en aquest cas, com que era un tema especialment sensible, vam dir, mira, no ensenyarem les imatges. Què va passar? Que el que se'ns qüestionava des d'alguns àmbits era el mateix que us he explicat. Jo ara sí que m'hi puc posar, perquè ara ja ho he après, però abans del 2 d'octubre jo ni tan sols em podia imaginar d'on vindria la crítica. Perquè la manera de pensar o de veure-ho era tan diferent que jo no podia avançar en aquesta crítica. Bueno, sí que em podia avançar, però no ho vaig fer, no ho vaig haver fet. Jo no m'esperava una crítica i, en canvi, després, quan hi va haver la crítica i vaig estar parlant amb aquestes persones que ens criticaven, ostres, vaig veure la llum i vaig dir, vale, ja sé per on van. Però clar, abans jo no vaig poder avançar-me. I això crec que és un... perquè ja dones per suposat el que serà correcte, potser no perquè ho visquis a la família, però millor perquè ho vius a la teva classe, en el teu context, i de contextos n'hi ha tants que les coses que semblen més òbvies fora del teu context de cop i volta de l'òbvia res. Això és molt important i molt difícil. Hi ha un fet, no?, que és que nosaltres, per la gent de redes socials, tenim un munt d'informatius, tenim un munt d'informació en la intoxicació, no? Com afecta els nens? Perquè clar, ells clar, escolten les converses dels pares, ells suposo que a l'escola també ho parlen, veuen l'informatiu. Estan intoxicats també. Sí.
que formen part de la societat i com a tal tenen els mateixos problemes i avantatges que tenim tots. L'únic que hi ha una cosa que ara existeix i que abans no existia, que són les xarxes socials, internet, etc. etc. És un nivell d'impuls rapidíssim, que arriba a tothom sense filtre. Llavors crec que en aquest aspecte pateixen els mateixos problemes que patim nosaltres. Per tant, encara més raó per posar, no?, negre sobre blanc i ordenar una mica conceptes per intentar clarificar coses. Però jo crec que els problemes són els mateixos. És que tenen un accés a xarxes brutal. I els adults també fem una cosa que jo crec que no és positiva, que és dir, hòstia, com que aquesta eina és tan perillosa, el mòbil, per exemple, com que és tan perillós, el prohibim. És una opinió personal, eh? El prohibim, que el nano no hi tingui accés. I tindrà accés igual. Jo personalment penso que és millor que ho regulis, en positiu, que aquesta eina a la que hi tens accés la pugui utilitzar en positiu, que no pas que els hi prohibeixis, perquè jo crec que prohibir-ho és una utopia, però aquesta és una opinió personal. Com es pot regular això en positiu? Hòstia, no sé, és molt difícil. Però crec que com a mínim ho hauríem d'intentar. Perquè crec que realment és molt, són eines molt positives, les xarxes socials, internet, no sé què en penseu vosaltres, però crec que en general se'n pot treure molt de profit de tot això. També pot ser molt negatiu, en el cas del ciberbullying, per exemple. Això és un problema nou i molt difícil de controlar. Per cert, abans us explicant dels abusos sexuals que la clau era el tema dels secrets, que si hi ha un secret que et preocupa o que t'angoixa, explica'l. En el cas del bullying, el que fem és marcar-nos un objectiu, no? Què volem explicar? Doncs en el nostre especial del bullying, vam estar parlant amb molts experts, i la clau, això us ho dic a títol personal, si no algú que ho pateix, ho sapigueu. És una obvietat, però bueno. La clau no és focalitzar-ho en qui fa el bullying o qui rep el bullying, sinó en la resta d'observadors. O sigui, la resta d'observadors que veuen que s'està cometent això, si no ho denuncien, formen part d'un dels dos grups, que normalment és el grup amb més poder. Llavors, el que ens van demanar els pedagogs i psicòlegs en el nostre especial del bullying és, sobretot, deixeu molt clar que la majoria silenciosa ha de participar. Has dit que pel tema dels presos polítics havíeu trigat una setmana i pico en fer l'informatiu perquè era un tema molt feixut i tal. Però hi ha hagut algun tema que hagi volgut explicar però perquè pel fet de no saber com enfocar-ho o com explicar-ho no l'hagin fet? Només un, química. Ah, 16 anys, eh? Només un. I va ser raonor perquè no vaig saber com explicar-ho, de fet encara ara no sabia com explicar-ho. Quan hi va haver l'accident de gent de Ruiz, primer es va saber l'accident. Sembla un accident fortunat. Nosaltres ho vam explicar i què vam fer? Vam fer una mica, com fem sempre, els exemples que us he explicat anteriorment. Què podeu explicar d'aquest accident? Home, més enllà del lloc on ha passat i la quantitat de morts, tampoc no hi ha més informació. Això és informatiu hores i hores. Què en podem extreure d'aquí? Doncs mireu, com que s'acosta Setmana Santa, el que farem és dir amb un off, allò que fem sempre, amb un off dir la notícia on ha passat i què ha passat, i a continuació un reportatge de 2 minuts de complement explicant si els avions són segurs o no. Perquè vam pensar que si els nanos la Setmana Santa havien d'agafar algun avió amb els pares, estaria bé que sapiguessin que això de que hagués passat un accident era un fet puntual, que per això era notícia, era una cosa anecdòtica, i que en canvi els avions són molt segurs, i vam dedicar 2 minuts a explicar-ho, la típica gràfica aquella que són tots els avions, etc. Fins aquí no se sabia per què havia passat, semblava un accident. Un divendres, nosaltres no fèiem programa, perquè els divendres no fèiem programa, un divendres es descobreix que no havia estat un accident, sinó que tot apunta que havia estat el que havia estat. Com ho expliques? Com vas més enllà? Sí, que és un senyor que té una malaltia mental i ha decidit no només acabar amb la seva vida, sinó acabar amb la vida de tota la gent que anava a l'avió. És absurd, no? Ho sabem. Què fas? Com faria l'infocar? Fer un complement, aquest senyor doncs tenia una depressió, sembla ser, doncs que fem un complement sobre què és la depressió. Hòstia, un nano que tingui a casa alguna depressió, posar-li com a exemple aquest senyor de l'avió, potser no seria el més indicat. Més val que el tema de la depressió, que és un tema molt seriós i molt important, l'explicava en un altre context. Com que això ja ha passat un divendres, nosaltres tenim enfocar fins dilluns, i dilluns encara no se sabia del cert si havia passat això o no, la meva reflexió va ser, segurament per treure'm el problema de sobre, va ser, com que encara no se sap segur que hagi passat això, esperem que es confirmi. Es va confirmar realment un mes després o així.
quan va passar vaig dir, saps què? Ja fa tant de temps, és igual. I m'ho vaig treure una mica de sobre. Però és que encara ara no sé ben bé com ho hagués tractat, eh? Potser dir-ho tal qual, però no sé si això genera més angoixa, no, no ho sé. Ara que hem explicat aquest tema de no saber com escoltar la notícia, em volia preguntar si heu aplicat alguna censura que heu trobat innecessària aplicar-la per al tema de què diran els pares sobre els nens. És a dir, es sol tractar els nens com a gent molt, molt innocent o que no se li haurien d'explicar certes coses quan... El que jo penso és mentida, perquè els nens tenen capacitat per entendre moltes coses. Doncs que hagueu aplicat una censura i no ho hagueu explicat o no hagueu ficat una imatge per por de l'impacte que rebreu amb els adults, no, més aviat com els nens. No. Sí que és veritat que quan implica que hi pot haver dubtes, ens ho passem molt més. I normalment som vinculats, ara és en política, perquè són crisis que no són reals, són una mica artificials, que estan buscades, no és ben bé una crisi, no és molt honest. Però amb altres crisis que sí que podíem intuir, perquè entres en terrenys delicats, normalment eren vinculats a temes doncs, de sexualitat, els abusos sexuals, per exemple, o la transsexualitat, el tema de l'autobús de Ceuira. Aquest tema sí que podíem intuir que podia haver problemàtica. Aleshores, no apliquem censura en cap cas, però sí que ens ho pensem molt. Per exemple, el tema dels abusos sexuals, si el cas dels maristes va passar, estic inventant les dates, però imagina't que passés un gener i anéssim com passant notícies cada X temps, nosaltres potser ho vam treure el gener, doncs posa-li que ho treguéssim al setembre o a l'octubre, després d'haver-ho madurat molt, a vegades perquè tampoc no saps com tractar-ho. I fins i tot a vegades tens l'esperança que allò desaparegui i no ho hagis de tractar. En cas de les armes químiques de Síria, jo hauria preferit no haver-ho d'explicar. Per això li vam donar tant la volta. Això que dius dels nens, de com tractar els nens, és superimportant, perquè infància, per exemple, la paraula infància etimològicament sabeu què vol dir? El que no té dret a parlar, el que no intervé. Infant és el que no parla. No el que no parla perquè no té possibilitat, sinó perquè no té dret a parlar. Això ja et demostra una miqueta la concepció que tenim els adults ara de la infància, perquè això és relativament recent. Això va néixer una mica amb el segle XVII, amb la cultura actual de les escoles, del nen. El nen com a projecte de futur, si t'hi fixes. O sigui, el nen no és gairebé ciutadà del present, sinó que és una mena de projecte humà al qual se'l prepara perquè encari la vida en el futur. Però ni té veu, ni vot, ni res. Se l'està preparant. Això és una part de la cultura de l'escola, que està molt bé, però abans que els nens passessin tantes hores a l'escola, estudiant, no ho estic criticant, eh? Simplement és una reflexió que us faig. És de 17-18, el nen entra en un espai on estudia, on es prepara per al futur. Antigament el nen formava part del dia a dia, no exactament igual com un adult, però quasi. El nen anava sol als llocs, el nen era autònom, el nen cuidava dels germans, el nen, etcètera, etcètera. Ara no, ara el nen se l'ha handicapat una mica en aquest aspecte. S'han millorat moltes coses, però no deixa de ser un projecte de futur. I seguint aquesta teoria, es pot arribar a pensar, sobretot en aquells llocs on no hi ha cultura de l'informatiu infantil, que no fa falta que el nen tingui accés a segons quin tipus d'informació. Està tot una mica lligat, un que és cultural i... Ens queden 5 minuts. Són les preguntes i acabem. A mi se'm va acudir aquesta pregunta ahir veient l'entrevista que has dit d'un polític a TV3, ¿vale? Que va dir allò la pregunta de quin informatiu s'han explicat a nens, que és un pres polític. Però quan tu has dit la teoria, has dit que veu fer com un pacte amb la gent que us deia i que us criticava alguna cosa. Quin tipus de pacte feu amb aquesta gent? Perquè jo crec que són molt conservadors, molt... no sé. Ah, val, amb la gent que us criticava un pacte. Sí. No, no m'he explicat bé, doncs. Jo vaig tenir ocasió
i de fet ho considero com un privilegi perquè és això, no? Que a vegades parlant amb persones que pensen molt diferent de tu aconsegueixen un algun gir al cervell i crec que sempre és interessant, aquest gir. Vaig tenir la sort de poder parlar amb gent, que no de gaire per sort, que no veia bé que l'informe hagués tractat la transsexualitat i vam estar parlant i jo crec que tots van acabar entenent perquè ho havíem tractat i vam, o sigui, no és un meu pacte, és que al parlar amb ells, ells havien entès la nostra reflexió. Segurament jo vaig un gir de cervell, però segurament ells també. Segurament el primer impacte de veure, hòstia, en un informatiu infantil, si no el coneixes, aquest és el problema. Si tu no saps que cada dia l'Infocar dona o explica l'actualitat als nens i no l'has vist mai, i algú et ve i t'explica, ostres, entremig del Doraemon i la Dora l'Exploradora acaben d'explicar la transsexualitat i que hi ha nens que se senten nenes i nenes que se senten nens. Segons qui es pot posar les mans al cap. Per exemple, amb el tema de la política, com li va arribar la informació a la vicepresidenta del govern, Sánchez Santamaría? Hay un programa para niños que ha dicho que los presos catalanes son presos políticos. Ella no coneix l'Infocar, no sap en quin context, es deuria imaginar que enmig d'això del Doraemon i de l'Exploradora havia sortit un tio dient als nens aquells són presos polítics, en cap cas ho vam dir, si algú s'ha recordat això veieu que no, té cap tipus de, no és cap argument sòlid, per tant, no és veritat. Clar, és això. Suposo que les persones que en aquell moment van sentir que s'havia fet aquest reportatge no van entendre res. A la que jo vaig poder parlar amb aquestes persones i dius, no, mireu, és que és un informatiu infantil, expliquem l'actualitat, tota l'actualitat. El tema de l'autobús és notícia, ho hem explicat així, simplement hem definit què és la transsexualitat. I hem dit que el que està malament és que hi hagi algú que digui que persones, per la característica que sigui, no se'ls ha de tractar com a iguals. Amb això estàvem tots d'acord. És això que he explicat abans, una mica mal explicat. Però no és un pacte, és un... Era això que em preguntaves? Ara tinc una pregunta. Hi ha alguna notícia de la qual no m'heu quedat ben satisfets i si la poguéssiu repetir, la repetiríeu? Jo gairebé totes. Però és un defecte personal. Soc molt perfeccionista i... A més, m'hauríeu de veure donar el dia. Estic veient la notícia, supervisat i corregit i que me la sé de memòria gairebé. Però estic mirant i estic dient, hòstia, no m'havia dit això. Hòstia, que hauríem d'haver posat més que res. Però bé, tinc de la passió. I personal, però acostuma a passar a la gent que s'esforça molt fent ser feina. També, sol... Bastant, actual. Amb la gent que hi ha tant de fer el que fa i que sempre busca fer-ho el millor possible. No sé, eh? Com veieu, dones? Però dic que ni ja us entenen amb treball final. Ara estan en aquest punt, també. Millorem, millorem. Quan arriba un moment que heu d'abandonar. Ja com està, ja... I a vegades intentant corregir que no la cagues. Hem escoltat el temps. No sé vosaltres, jo encara m'hi estaria aquí fins a les 9 de la tarda, però la Laia se n'ha d'anar a TV3 a preparar l'Infocar i nosaltres hem d'acabar la classe, o sigui que l'hem d'acomiadar. Moltíssimes gràcies per haver-hi.